La pesca s'hauria de controlar amb unes quotes establertes internacionalment. Només podrien pescar una quantitat limitada de pescadors. Les xifres les recomanen els científics. Però els científics recomanen pescar 15.000 tones de tonyina per evitar-ne la desaparició. Per tal de recuperar-ne la població, caldria que fossin menys, unes 10.000 tones. En canvi, els ministres voten la quantitat de 29.500 tones, el doble del que caldria per evitar que la població disminueixi dràsticament. El triple del que caldria perquè la tonyina es recuperés. Si els gestors del sector pesquer fossin enginyers, els haurien fet fora fa molt temps, ja que se'ns enfonsen edificis i ponts per tot arreu perquè s'han fet malament els càlculs. Quan es tracta de prendre decisions d'aquesta mena, no s'hi val a preguntar-se si la població de peix s'enfonsarà, sinó quan. L'enfonsament és inevitable. Roberto Mielgo ha vingut a Malta a investigar si el sector pesquer captura més del que permet la quota. Hello, Charles. How are you doing? How are you getting on? Well, busy. Have you found a lot? Quite a lot, yes. Tot i que els científics recomanen una pesca anual de 15.000 tones i que els polítics parlen de 30.000 tones, les xifres oficials mostren que al Mediterrani el sector tonyinaire ignora totalment les regulacions i pesca 61.000 tones de tonyina, un terç de la població mundial d'aquest peix. This is a disgrace. Nobody is enforcing the rule of law. This is a disgrace for the European Union. El destí de la tonyina mostra el que li poden fer les empreses multinacionals, la política pesquera internacional i la demanda dels consumidors a una espècie salvatge. Però la cursa per pescar l'últim peix, costi el que costi, té lloc arreu del món. Centenars de milions de persones depenen de la pesca per viure. Per 1.200 milions de persones és una part fonamental de la seva dieta. A l'Àfrica Occidental, que abans tenia un dels mars més rics de la Terra, la població de peixos ha disminuït radicalment els últims 50 anys. Rachid Soumela és expert en pesca a l'Àfrica Occidental i ha vingut al Senegal per veure quin efecte té això sobre la població autòctona. El peix és fonamental a l'Àfrica Occidental i és molt important que n'hi continuï havent, perquè si el peix escasseja, la costa de l'Àfrica Occidental s'omplirà de problemes. No podem permetre que passi. Adama Mbergol es dedica a la pesca tradicional a Dakar, la capital del Senegal. Viu de la pesca. Quan jo era jove, veia un mar ple de peix. Hi havia una gran abundància de peix. I els nostres avis ens animaven a seguir els seus passos, però el mar ens ha traït. Mentrestant, a la mateixa costa, altres guanyen diners. Els governs de molts països en vies de desenvolupament negocien drets de pesca amb nacions desenvolupades a canvi de diners ràpids.
Els països occidentals paguen perquè els vaixells de pesca més grans del món, enormes vaixells d'arrossegament, pesquin en aigües remotes. Els autòctons, amb les seves piragües, tenen les de perdre. Això no és bo pels pescadors, ni pel nostre mar. Només és bo pels pescadors europeus i pel govern del Senegal, perquè mou molts diners. Haidar fa 35 anys que busseja les aigües del Senegal i és testimoni d'uns grans canvis en la salut d'aquest mar. Ara fa campanya contra el fet que les barques estrangeres pesquin a la seva zona. Quan veig això, em vull barallar amb aquell home. Em vull barallar amb aquell vaixell industrial i amb el govern que només agafa els diners i no sap què es fa. La pesca és una de les pràctiques més devastadores del món. Cada any, més de 7 milions de tones d'animals, una desena part de la pesca mundial, tornen al mar morts. Això inclou centenars de milers de tortugues, ocells marins, taurons, balenes i dofins. Veiem com destrueix el mar. Només agafa el que vol, el que ha de vendre. Mireu al nostre voltant. Quan el peix se l'emporten les flotes estrangeres, els pescadors com a dama han de prendre una decisió delicada. Han de deixar la seva família